Bueno, esto es parte del show, para que estéis entretenidos. Mentre solucionem el tema, comentar-vos que farem una roda de premsa, després passarem dins a veure un curt, després tenim una actuació i al remat farem un vídeo d'honor així al Gerard Cantó. Ja, no? Benvinguts a tots a aquest esdeveniment de la Mise, juntament amb l'Ajuntament de Catarroja i el Museu Antoni Amir. En primer lloc volia agrair als que esteu així, a mon tio Àngel, que és un procurador i ha generat tota aquesta dinàmica en un temps rècord, i a la família i amics per acompanyar-me. Al patronato del Museu Antoni Amir i els representants de l'Ajuntament de Catarroja que ens acompanyen, moltes gràcies. Misers i miseres internacionals incondicionals d'arreu del món, i als organitzadors Rafa Latre i Odissea Foods, que després ens delitaran amb els seus productes, i també fer presents als col·laboradors amb els quals hem comptat, la Diputació de Cultura, Conselleria d'Educació, l'IBC, el CEFIRE i l'ESAT com a patrocinador en un any molt complicat. Gràcies per vindre i passo la paraula a Jesús Monsó, que és alcalde de Catarroja. Bon dia, vicealcaldessa, regidora de Cultura i diputada provincial, Dolors, membres de la corporació municipal. Salvador Huertas, benvingut a casa. Un plaer tindre't ací i que un catarrotxí siga impulsor i director d'esta mostra de renom internacional. La veritat és que també voldria agrair a totes les persones que heu col·laborat i heu fet possible aquesta roda de premsa en un espai que hem descobert i que és dels primers actes que estem fent així, en aquest espai, que és la unió entre un espai educatiu, entre tres espais, un educatiu d'infantil i primària, un educatiu de formació d'adults, que important, i un museu d'una filla predilecta de Catarroja, com és el Museu d'Antoni Amir. Per tant, jo crec que estem en el lloc ideal, el més adequat, per a remarcar el que per a Catarroja és fonamental. Catarroja sabut que és un poble que des de ja fa anys estem treballant per a ser referent cultural. Sabut que també per aquestes circumstàncies que han vingut i que ens han sorprès desgraciadament a tots, la Covid-19, nosaltres no hem pogut resistir la necessitat de potenciar la cultura, de continuar fent cultura al llarg d'estos mesos mitjançant la regidoria de festes, la regidoria de cultura. Hem fet activitats culturals perquè al final la cultura no ha de parar, ni la cultura ni l'educació. I és de veres que el segle XIX va ser el segle de la revolució industrial, però també és ben cert que el segle XX i principis del segle XXI és el segle de la revolució tecnològica. Per tant, les tecnologies de la informació i la comunicació, el setè art, el cinema i l'educació, jo crec que han d'estar units per a seguir formant a la nostra societat. I jo crec que aquest és el paper que va fer possible des del 2013 Josep Arbiol, des de València, i s'ha projectat a nivell del món. Jo crec que Catarroja, que siga subseu d'aquest projecte tan encoratjador, tan necessari per a la societat, estem molt orgullosos. Estem molt orgullosos com a equip de govern, com a corporació, que Catarroja siga subseu, i també volem continuar col·laborant amb vosaltres en futurs projectes, perquè crec que Catarroja és ciutat educadora, Catarroja és cultura, i Catarroja necessita de projectes com aquests per a seguir projectant aquesta ciutat referent arreu del món. Per tant, només res a dir, deixar la paraula als verdaders protagonistes de l'acte d'avui, donar les gràcies a tots els presents i mostrar una vegada més el nostre compromís de seguir treballant per la cultura i seguint apostant per ser referent com ho estem fent fins ara. Moltes gràcies. Gràcies, Jesús. I què fem així? Esta roda de premsa és per tres motius. El primer és recollir la Mise 2020, que ha sigut espectacular per molts motius. Presentar la Mise 2021 i dins d'aquest marc presentar dos projectes que us contarem tot seguit, i per això ens acompanya el doctor Elio Carratalà, que també m'ajudarà a contar-vos aquest
gran projecte que volem començar l'any que ve. La missa de 2020 vull llegir-la perquè són moltes xifres i moltes qüestions que no voldria deixar-me ni una coma. Aleshores vos comento. Tanquem un any atípic però alhora meravellós en el qual hem sabut interpretar quin era el nostre paper i posicionar-nos en el tauler de l'educació i la cultura, fent allò que millor sabem fer, acompanyar els processos formatius i generar situacions d'aprenentatge per tot arreu. 1. S'ha de destacar les xifres de seguiment de la missa a casa. Ens vam avançar a les nostres xerrades amb directors i els tallers educatius. Vam fer un lliurament de premis històric mitjançant les xarxes socials, exposicions, concerts, visionats i un llarg etcètera que ens situava de nou a l'avantguarda de l'educació, innovació i cultura. Sabeu que en maig no vam poder celebrar la missa com sempre, però sí la vam fer des de casa. 2. A l'estiu vam donar-li a la missa la seva gran cita al Teatre Romà de Sagunt en l'esdeveniment Cuba Escultura, acompanyats de representants del món cultural, cinematogràfic i educatiu de la nostra terra. Va ser un moment molt bonic, acompanyats pels responsables de cultura i educació, i diguem que prenem això com la joia d'un any molt, molt complicat. I 3. Ara, radicalment responsables amb la situació que estem vivint amb el motiu de la Covid-19 i la tercera onada que sembla que està arribant, hem trobat refugi en la nostra raó d'ésser, en l'escola. A més, hem realitzat les darreres trobades de visionats, exposicions i xerrades i estem orgullosos de compartir algunes de les xifres collides enguany. Hem fet la missa que havíem de fer i estem presents en les següents províncies: Madrid, Vizcaya, Ourense, Barcelona, Ciutat Real, La Coruña, Córdoba, La Rioja, Almería, Lleida, Castella, Jaén, Pontevedra, Navarra, Granada, Toledo, Tarragona. És a dir, amb la idea aquesta de la missa a l'escola hem arrossegat a províncies de tot arreu que s'han sentit seduïdes pel treball de la missa i ara ja podem considerar que s'ha fet això molt més gran. Enguany vam rebre 1.300 curts, vam fer més de 120.000 visualitzacions online del públic, estem en les millors xifres de visualitzacions de treballs a les escoles, són 36.747 ahir per la nit, 150 escoles s'han sentit interessades en la missa, que he dit abans les províncies de les quals venen, i 350 alumnes han sigut jurats internacionals i porten una setmana de felicitacions de les professores i els professors que estan molt pagats amb el treball que s'ha fet enguany. Un any que començava tard, però que hem sabut respondre'l. Conclusió: la gent vol missa i per això hi som i hi serem. A sobre d'aquestes xifres, els missatges dels professors i les professores sorpresos per la selecció i la gran quantitat d'aprenentatges que ens deixa les situacions de diàleg interrogants per resoldre i el que deia Jesús, aquesta responsabilitat educativa que la missa és, com dic, una arma d'educació massiva. Fins així la missa 2020 que vaig a compartir, que em sent com a casa i amb gent molt propera, que tenia ganes de tancar. Han sigut molts mesos, moltes interrogants, molts dubtes i jo crec que ja tocava tancar-ho com calia en aquest esdeveniment tan bonic en un lloc tan important com ha explicat el nostre alcalde. Bé, aleshores diguem que fem una portada al 2020 i comencem a pensar en l'any 2021 i com a gratificació pels que heu vingut vaig avançar-vos una sèrie de qüestions. El país homenatjat serà Argentina. Estem treballant ja amb una directora important, que és Clàudia Ruiz, per aconseguir bons materials, bones pel·lis que vegin els alumnes. 2. Prioritzarem la vessant educativa, formativa i inclusiva com venim fent. 3. Previsions de seguir amb la missa a l'escola. Pensem que malauradament l'any pròxim serà igual que aquest, aleshores no ens mourem perquè hem trobat un bon pou d'aprenentatges en aquesta idea de la missa a l'escola. 4. Obrir encara més la finestra d'oportunitats per als nostres joves. Avui podreu veure un curt espectacular de Pablo Pagán, de la milícia republicana, que va ser premiat fa poc a Nova York
I al marge del premi és una història molt ben contada per un xiquet que, si no recordo malament, tenia 16 anys quan el va dirigir, i crec que la Mise té la responsabilitat de posar en valor el treball de la nostra gent. 5. Fer-nos ressò de projectes de professionals, com ara el film del Col·legi Sant Antoni 1 de Miguel Ángel Escamilla, que trobo que ens acompanya, i la Mise vol ser eixe ressò per a que la gent conega els nostres professionals, el nostre poble, etc. 6. Portar el cinema de qualitat educatiu als centres amb material per a treballar valors. Ahir vam veure una pel·lícula de Last Colors i la gent se n'ha anada de la sala de proyección súper contenta. Deien, es que esto no lo pone la tele, esto no lo ponen los cines. Efectivament, volem portar aquest cinema per a que els nostres alumnes, fills, germans, filles, germanes, puguen veure aquests continguts tan interessants i puguem educar en aquesta línia. Continuen. Seguir amb les col·laboracions, Apunt, Cefire, Diputació, Conselleria, Ajuntaments, Consell Escolar de la Comunitat Valenciana, IBC, ESAT, i obrir-ne de noves. Enguany deia que ha anat molt bé i fins i tot hi ha hagut entitats importants com ara la UNED o el Centre de Recursos Pedagògics de Catalunya que ens han contactat perquè estan interessats. Si estan interessats és que les coses s'han fet bé. Volem també ampliar la relació amb més festivals que generen xarxes de connexió infantil perquè l'alumnat tingui experiències significatives i puga beneficiar-se del camí que obri la Mise. Tenim alumnes que han estat treballant en festivals de Macedònia, d'Itàlia, tenim alumnes que fan treballs i volem que la Mise, que té una xarxa molt important, siga les autopistes per a aquests creadors, per a aquests estudiants i que puguen arribar a escenaris importants pel que fa al seu treball. Aleshores, la xarxa de la Mise està a disposició de la nostra gent. Estic a punt d'acabar. La Mise com a oportunitat laboral per a joves. Enguany hem contractat a joves per a que facin diferents tasques i és el que volem fer, obrir una finestra de treball per als joves i les joves, que crec que és important i ho necessiten i sempre que puguem fer-ho ho farem. I en darrer lloc és el tercer motiu pel qual estem així. Volem fer dues realitzacions de documental, que és el que passem a explicar. En el primer no invertiré massa temps, en el segon sí que comentarem. El primer documental volem que s'anomene Inside Mice. Organitzar un festival és una cosa espectacular, no vos conte ja en pandèmia, amb un pressupost molt ajustat, d'un volum gegant com és la Mise, i al llarg d'estos mesos tenia un fum d'interrogants, un fum d'inseguretats, i crec que això s'ha de contar. Hi ha gent que t'acompanya, hi ha gent que t'escolta, així tenim a Dolors que tinc el telèfon fregit, i el que volem contar és aquests herois i heroïnes, i per què no, els antiherois i les antiheroïnes que no sempre han d'estar per a empentar. Hem dit abans que volíem empentar a la gent, però també nosaltres necessitem un poc d'ajuda i d'empenta. Aleshores crec que pot ser un treball superinteressant que conteste un fum de dubtes. Això no és que hem quedat així con un grup WhatsApp i ja està. Això porta molta feina, molta organització i crec que pot eixir una història superinteressant i que crec que és important que la gent que està fent i treballant tinga un espai en aquest documental per a que ho conte més enllà de qüestions de mitjans i polaritzacions i baralles enfangades que no ens aporten res. Realment, quan fa falta, qui està i qui no està, i és el que volem contar en el projecte Inside Mice. Bé, i el segon, que és el motiu pel qual també estem així, volem fer un documental d'una educació d'altura. Així està farcit de professors, professores, mestres, mestresses, i l'educació ens deixa a mi almenys uns quants dubtes, també xifres que no són d'allò més interessants, algunes, altres sí, i crec que fer un documental entrant a aquest aspecte és molt interessant.
Què farem? Farem un símil amb el sistema educatiu del Nepal i traurem conclusions. Però ara crec que és moment de que el doctor Edo Cartalà ens situe, ens crea el context que després acaba d'explicar el documental per tancar esta roda de premsa. Bueno, primero de todo, buenos días. Y nada, como ha comentado Boron, la idea es hacer un pequeño documental para dar a conocer la realidad otra realidad distinta a la que estamos habituados. Y bueno, todo surge pues de este periodo de pandemia. Estás en casa y pues estamos ahí confinados y tienes más tiempo para pensar, ¿no? Hay muchas veces que necesitamos ese pequeño parón para hacer una pequeña retrospectiva y ver otras realidades, ¿no? Y pensar un poquito más. Entonces, hablando por teléfono, estamos hablando ahí Salvador y yo, le comenté que yo creía que la escuela, la docencia que estamos realizando, que deberíamos ampliarlo un poquito más porque los chavales que tenemos ahí solo conocen esa realidad. Y encima somos un centro relativamente con gente acomodada y entonces creo que hay otras cosas que ver. Y le planteé pues el poder hacer un pequeño viaje. La excusa es hacer el viaje, pero irnos a hacer algo distinto y en esta zona del Nepal, en este caso. La idea es irnos para allá. Ahora, ¿cuándo? Pues ya veremos, cuando nos dejen. En un principio irá para marzo, ya veremos lo que sucede. Y si no, pues cuando buenamente podamos, será marzo, julio, veremos. Cuando las autoridades y el tema este del COVID pues nos dejen. Es plantarnos en Katmandú en un principio y ahí, a través de un contacto que tenemos de otra profesora de educación física de Guadalajara, de Pilar Agudo, es llegar allí, estar o bien en contacto con ella allí o que nos proporcione un enlace en la ciudad de Katmandú. Posteriormente de ahí nos iríamos, voy a mirar la chuleta porque con los nombres que tienen allí no me aclaro con ellos todavía, y irnos de ahí hasta el municipio de Dunche. Dunche es, en la zona que vamos a visitar, pues es como la capital de comarca, ¿no? Es la ciudad más importante que tienen ahí. Estaríamos pues grabando en las escuelas, estando con los chicos tanto de primaria como de secundaria que tienen en la zona, y a partir de ahí, pues como carretera y demás pues ya no hay, pues sería irnos a pie hasta dos valles, el valle de Lantang, que en el 2015 fue arrasado por un terremoto y desde entonces pues están todavía en reconstrucción. Sería ir a las distintas escuelas que hay a lo largo del valle para seguir conociendo la realidad de la zona. Yo hasta el momento solamente he visto que los 3 primeros pueblos que se acceden sé que tienen escuela, lo he mirado. A partir de ahí ya no sé, o no he sido todavía capaz de encontrarlo, o es que no tienen directamente. Pues es ver toda esa zona y luego irnos al valle que tienen justo enfrente, que hablando con Pilar nos comentó que dice, bueno, en Lantang es relativamente conocido por la zona de trekking, entonces sí que tienen unos ciertos recursos, pero que en el valle de enfrente, pues como no es conocido, no es parque nacional, no va nadie. Entonces sería volver a irnos allí, también hacer grabación en esos pueblos, en las escuelas, y a partir de ahí pues generar un documental para luego poder presentarlo en algún festival o lo que considere bueno. Por lo tanto, la idea es transmitir a los chicos de aquí cuál es la situación que hay en otros países y luego también es proyectarles a ellos, llevarles algún tipo de proyección, ¿no? Una cosita más que tenía yo por aquí. Bueno, sí que al final, pues eso, que es intentar visitar a todos los pueblos y ya estamos en un momento que sí que tenemos unos ciertos colaboradores que ya nos han dicho que, bueno, que en mayor o menor medida ya tenemos avanzadas algunas gestiones, pues ya sea en nuestro centro, con la Fundación Escuela Teresiana,
con la Escuela Deportiva ERCA, de Torrent, un club deportivo. Al final, pues siempre tira de lo bueno que tiene próximo, es familiar, y pues esos tienen que apechugar sí o sí. También estamos en negociaciones con el Ayuntamiento de Torrent, con gente a nivel particular y con la Universidad Católica de Valencia por esa relación que tienen tanto con el magisterio como con el tema de ayudar a los favorecidos, etc. Y yo por mi parte, simplemente pues, agradecer que estéis aquí y le paso el micro a... Doncs per a finalitzar, el que hem dit, volem fer un símil amb este títol d'una educació d'altura, una educació d'alçada, i posar en valor el professorat de València, comparar els dos sistemes i posar en valor els testimonis de professorat que treballa així amb molts bons resultats, i no estic parlant de notes, sinó d'acompanyament personal als alumnes. Fins així aquesta roda de premsa. De nou, moltes gràcies a tots, i ara vos convide a passar a veure el curt de Pablo Pagant, que ens acompanyen els seus pares, estan així com a representants. Espero que el gaudiu. Són 15 minuts i una vegada acabe podrem eixir. Així que, per favor, volem que això siga molt responsable amb la Covid. Aleshores, passeu família, autoritats, i la resta ens quedem així fora, val? I una vegada acabi el curt podem eixir a escoltar a Nina Baifer, que ens deleitarà amb una música gaire més interessant. Moltes gràcies.